Abans de fer servir petards, tingueu en compte... Els petards s'han de comprar sempre en un lloc autoritzat. Abans d'encendre un petard, llegiu-ne les instruccions. No us guardeu petards a les butxaques, porteu-los en una bossa. En encendre petards, no llanceu petards contra ningú. Quan encengueu un petard, no el subjecteu amb les mans ni us el poseu a prop de la cara ni del cos. Utilitzeu mitjans segurs per encendre el material pirotècnic, metxes i similars. No encengueu petards prop d'arbres o boscos perquè podeu provocar un incendi. Tampoc en llocs on hi hagi molta gent. No encengueu mai petards dins una casa, ni en llanceu des de balcons o finestres. Pot ser molt perillós per a vosaltres i per als veïns. Si un petard no s'encén bé, no el toqueu fins al cap de mitja hora i remulleu-lo. Més informació al web interior.gencat.cat/revetlles.